Hola, Àlex, veritat? Sí, sí. Encantat. Soc Joan, que varem estar parlant ahir. Sí, sí, encantado. Vaja, ets molt més guapa del que pensava i això que jo pense molt. Gràcies, però no cal que em facis la pilota. Només t'estic dient el que pense, Àlex. Tu també ets molt simpàtic. Ah, ja, entenc. Millor me'n vaig, no? No, perdona, és que no estic acostumada a fer aquestes coses. Et passa algo, Àlex? És com si no estigueres, com si estigueres tipo en pausa. No és res, és que no estic passant per un bon moment i estic cansada de fingir que tot va bé quan no és així. Sé que ens acabem de conèixer, però... I si no cal fingir? Potser només cal respirar? Respirar? Ja, tu no tens ninguna idea del que és alçar tots els matins i no tindré ganes de res. Què vas a saber tu? Mira, jo ara me n'he d'anar, però què et pareix si quedem un altre dia? No per parlar, sinó per escoltar-nos. Soc advocada, encara que ara estic a l'atur, buscant noves oportunitats de feina, encara que la gent ara busca joves de 18 anys amb 12 d'experiència. Les coses del mercat laboral, empenyat sempre en buscar coses impossibles. I tu, Joan, a què et dediques? Bueno, és una cosa un poc complicada. Seria més o menys com cuidador espiritual. Ets un d'aixòs coach que semblen estafa? No, fica. És que no sé com explicar-ho. És que el meu somni des de xicotet sempre ha sigut ajudar els demés i pense que és una bona forma de fer-ho. Que guai. Jo ja no recorde que somiava quan era xicoteta. Bueno, recorde que m'agradava molt fer justícia i defensar a la gent més vulnerable. Al col·le era com una defensora dels marginats. Uau, això és molt però que molt especial. No espera tant. Pot ser que d'ahir em venia la vocació d'advocada, però fa temps que no tinc ganes ni il·lusió. Només sóc una trista, o almenys és el que va dir l'últim jefe que vaig tindre. No eres trista, Àlex, eres valenta i estàs resistint a tot el que està passant. I això ja és viure. Quin somriure més bonic. Tenia moltes ganes de veure-lo. Mira, et proposo una coseta. Veure'ns una altra vegada en un bar que conec que fan unes napolitanes de mort. Està bé, Joan. Demà ens veiem. Hola, bon dia. Fiqui algo? Gràcies, Molt bé, doncs després tornem. Vinga. És que havia quedat així en ell. A veure, si és una broma no té gràcia, No, però perquè hauria de ser una broma. Ahir estàvem parlant del Parc Nou d'ací al costat i vam quedar de veure'ns així. Mira, este xic és el meu cosí Joan, que va faltar fa 6 anys en un accident de tràfic. Anem a veure. Joan era una persona superbona. Ell es desvivia per ajudar a tot el món i fins i tot s'havia apuntat a una associació de malalts en depressió, però no li va donar temps de fer res abans de tindre l'accident. I si des d'allí on estiga t'està ajudant, jo feliç, perquè és que no és la primera persona que pregunta per ell. És que Joan era, ja te dic, una persona boníssima
I si des d'allà no estic ajudant, jo feliç. Sí, la veritat és que m'ha ajudat més del que mai hauria pogut imaginar.